Des de Los Angeles s'està convertint en un infern. L'assassinat de Falcone hauria estat ordenat pel gran cap de la màfia. Ha explotat un cotxe bomba. Després de l'últim atemptat d'ETA a Catalunya. Deixeu-me donar-vos les gràcies. Des de feia més d'un any que no estava malalt. El judici que avui ha començat a Sevilla contra Joan Guerra és el primer. Es la Winnie Houston. La he visto, pero no me acuerdo cómo se llama la película. El guardaespaldes. Me encanta. Sí, aquest és Schuster, pot ser? ¿Holanda? No, davant de naranja. Ah, no. Ahora puede ser Barça, no sé. És el gol de Wembley del Koeman de la primera Copa d'Europa del Barça. ¿Una guerra o una tribu? Quina guerra deu ser aquesta? Sembla algun país de l'est o alguna així, però no... La guerra en Serbia, Croacia, por ahí. Dels anys... final dels 80, 90. Bueno, això deu ser la inauguració d'uns Jocs Olímpics. Les Olimpiades d'aquí de Barcelona. ¿Y cuándo fue eso? Quin any? No sé. 92. Els millors jocs de la història, sí. A partir d'aquí, la gent ja va conèixer que Barcelona era una altra cosa. Aquell juliol del 92, Sarajevo patia intensos bombardejos i als Estats Units els demòcrates escollien Bill Clinton com a candidat a la presidència. Però a Barcelona feia setmanes que vivien pendents del cel. Avui falten 10 dies i, per tant, podríem dir que podríem tenir el mapa del dia 25. I és que Barcelona havia viscut l'inici de l'estiu més fred dels últims anys. Que un mes abans de la inauguració dels Jocs va ploure cada dia. I amb el susto que s'havia passat amb la inauguració de l'estadi per culpa de la pluja. Ja tenim l'estadi, que sigui per molts anys. Però, per favor, més pluja no. I va acabar, i va sortir el sol la vigília de la inauguració dels Jocs. El 25 de juliol del 92 el temps va acompanyar amb una temperatura de 27 graus. Els carrers es van buidar i milions de persones a tot el món van veure Barcelona a través de la televisió. Vam arribar amb una por tremenda, no? Una por continguda, però amb molta por, perquè no sabíem què passaria. L'abat va venir a veure el Pasqual, però això devia de ser un quart d'hora abans de començar, I li va dir, escolta, que m'han dit que els de la Fura dels Baus, sota la malla o el que sigui, porten una samarreta que diu Catalunya is not Spain, no? I el Pasqual li va dir, mira, tu agafa a tal, que és el responsable, i li dius que si algú fa algun moviment que no sigui l'adequat, que l'agafaràs pel coll i l'escanyaràs. I ho va fer, i no sé quina cara devia de posar-li l'abat en aquest, que no va passar res. Espanya! Espanya! Spain! Comença la desfilada. Arriba la delegació amb el nostre actual rei, jovenet i guapo. Uns aplaudiments tremendos. I es va mirar el Pasqual i jo i diu, ja està, això va bé. Que ja també ens estalviàvem les pitades, ja no podien venir. I ara, a partir d'aquell moment, ja va ser relax. Però no aquell dia, sinó tots els jocs. Fa 56 anys s'havia de fer una Olimpiada Popular en aquest estadi de Montjuïc. El nom del president de l'Olimpiada Popular és gravat allà dalt
a l'antiga porta de la Marató. Es deia Lluís Companys i era el president de la Generalitat de Catalunya. El moment del discurs de Pasqual Maragall, quan recorda el president Companys i quan parla en català, és el moment que sents la culminació i que ha tingut sentit tot l'enorme esforç que la ciutat ha fet, que han fet moltíssimes persones. Els Jocs van ser el motor d'un procés de renovació i transformació que havia començat amb l'arribada de la democràcia. Tenia una ciutat on les coses no anaven bé, on la gent estava totalment desatesa, no havia equipaments de cap mena, on a nivell urbanístic la disciplina era inexistent, hi havia molta especulació. O sigui, una situació caòtica que amb l'arribada dels ajuntaments democràtics pren una embranzida en positiu. L'any 82, Pasqual Maragall assumeix l'alcaldia i el lideratge del projecte olímpic iniciat per Narcís Serra. En l'any 92 no només es fan els Jocs Olímpics, es fa Madrid, capital cultural d'Europa, i es fa l'Expo de Sevilla. Aquests tres elements, en el fet, el que són les tres cares d'una primera gran operació internacional de relacions públiques del socialisme que ja portava 10 anys governant Espanya. Per tant, estava tan interessat el govern de Madrid, socialista, com estava interessat el govern municipal socialista de Barcelona. Això et dona una confluència d'interessos que fa que les coses vagin més bé. També és veritat que la Generalitat Convergent no era tan entusiasta amb l'operació, veritat? Encara que finalment no van tenir més remei que apuntar-s'hi a mesura que la cosa es anava concretant. És un moment bo de treballar amb un grup de gent d'idees polítiques molt diverses, perquè tots tenen una voluntat conjunta d'arreglar les coses que s'havien d'arreglar, de millorar la ciutat que s'havia de millorar, sense discutir si era una modificació o una proposta que venia de la dreta o de l'esquerra o d'un partit molt consolidat o d'un grup nou de joves que sortien sense experiència, però tots tenien la bona fe del treball comú. Les quasi 100 barraques que hi ha al Poblenou són les més antigues de Barcelona. Demà aquest nucli de barraques acabarà d'enderrocar-se per construir un parc al costat dels 2.000 habitatges de la Vila Olímpica. El nucli de barraques més antic de Barcelona està en vies de desaparició. Les excavadores acabaran demà els treballs d'enderroc de 93 habitatges que es van instal·lar en aquesta zona de Barcelona en la segona meitat del segle XIX, coincidint amb la desaparició de les muralles que envoltaven la ciutat i amb el naixement industrial del nucli del Poblenou. Barcelona era un caos. Això que estem veient. Havien com 100 grues. Van agafar totes les grues i tots els totxos d'Espanya, no en trobaven més, i a més tothom li tocava alguna obra a prop. Tothom. Els barcelonins van ser uns amables espectadors de les obres. Hemos estado aquí desde las 12 menos cuarto de la noche hasta las 10 de la mañana. Es va crear una atmosfera en la que la transformació era presentada com alguna cosa tan positiva per tothom que era fins i tot bonic, desitjable, assistir a veure com la ciutat s'estava transformant. No era l'obra en si que miràvem, era l'espectacle de la transformació de la ciutat davant dels nostres ulls. Així era com es presentava i com anava bé que ho veiéssim també. Els responsables de la Vila Olímpica del Poblenou han vist meravellats com centenars de milers de persones s'hi acostaven a treure el nas en els 2 únics dies de portes obertes fins després dels Jocs Olímpics i Paralímpics. S'han gastat els diners, però val la pena. El que passa és que jo em pregunto si després això es conservarà tal qual està ara.
No hi ha dubte que Barcelona gira cap al mar. La platja de la Barceloneta està més plena que mai i els voltants de la Vila Olímpica són plens de gom a gom de reporters fotogràfics. I no només d'estrangers, sinó també de ciutadans de Barcelona que fan de turistes per la ciutat. La platja de la Barceloneta ha estat sempre una de les més concorregudes del litoral català, però aquest any s'estan batent tots els rècords d'afluència de gent. I és que les obres que s'hi han fet de sanejament, així com la proximitat amb la Vila Olímpica del Poblenou, han servit de reclam per atreure molts més barcelonins cap a la platja. La ciudad ganó el mar. Podemos tener un acceso al mar mucho mayor que con la muralla de fábricas y la situación que existía. Pero otro aspecto que también ahora en crisis lo consideramos un grave error, todo el dinero en el tema de movilidad fue para el coche, fue para la ronda. Les rondes, que estaven projectades feia dècades, es van considerar infraestructura olímpica. D'aquesta manera van obtenir el finançament necessari per part de l'Estat. Va ser una obra de gran complexitat tècnica. Muy difícil entender el proyecto de las rondas porque no eran las rondas. Eran las rondas deprimidas a 80 km por hora, eran las rondas de dalt en concomitança con els carrers de Barcelona a 30 km por hora, eren 13 campus de futbol que van tenir que fer per resoldre conflictes amb els veïns, eren el problema de si a nou barris tenien que estar més tapades o menos tapades. Un día nos apareció Acevillo con unas olas dibujadas muy bonitas y preguntamos, ¿qué es eso de las olas? Son unas olas de cemento que van a ir y además las formas amortiguan la contaminación acústica y aunque respiran, de pronto desaparecieron las olas, y por eso la inauguración de la ronda de dalt la tuvieron que hacer a marcha lenta. Aquesta tarda les autoritats han recorregut amb autobús els dos trams, han visitat la galeria de serveis de la Meridiana i han fet una retirada simbòlica de cons perquè els vehicles poguessin circular per aquesta nova via. Tot i aquesta petita manifestació, va ser un període pacífic. Les crítiques eren l'excepció. La verdad sea dicha que la ciudad llegó al Ayuntamiento Democrático con un tejido social muy fuerte. No lo aprovecharon, nos desmovilizaron, intentaron desmovilizarnos, intentaron ignorarnos. Incluso hubo voces que planteaban, cuestionaban la existencia de las asociaciones de vecinos. Les éramos molestos. Els representants polítics a les administracions reclamaven que eren ells els que d'alguna manera portaven iniciativa i els moviments veïnals tenien que renunciar a la seva iniciativa, a la seva participació, perquè hi havia un sistema democràtic que se'n cuidava de que funcionessin bé les coses, de que hi hagués participació i que en certa manera s'havia arribat a dir en aquell moment que l'especulació havia desaparegut. No? El que sí que és cert que Barcelona ha fet una llarguíssima evolució, no? I que en aquest període va ser un període de reconstrucció democràtica, molt social, d'igualar la ciutat, i la qüestió clau amb la qual Barcelona ha sigut única com a referent en uns Jocs Olímpics és que va ser tota la ciutat la que va ser escenari dels Jocs. Per passejar, perquè hem vingut amb uns familiars de fora i per ensenyar-los tot lo maco que ha quedat aquí a Barcelona. Parece que estamos ya en un país internacional. Me siento molt orgullosa de com ha quedat tot. És que hasta m'emociono, Les exposicions universals de 1888 i 1929 ja havien servit per impulsar renovacions urbanístiques a la ciutat. La candidatura dels Jocs Olímpics va significar un cop més marcar una data al calendari. Mai ningú m'havia fet córrer tant, essent alcalde, com aquests joves. Però ells em comuniquen l'energia i la il·lusió per aconseguir per Barcelona els Jocs Olímpics de 1992. Totes les grans ciutats del món es posen dates i van a darrere de dates d'aquest estil, amb esdeveniments d'aquest estil. I cadascú té el seu. Fixeu-vos que els països i les ciutats celebren el 500 aniversari, el mil·lenari, el no sé què, i són motius que ens donem els humans per plasmar en el calendari coses que ja tenim. Jo crec que s'ha fet un abús d'aquesta idea de que Barcelona s'ha transformat a grans salts i això em sembla que ha impedit
explicar d'altres coses amb més profunditat. Jo ja l'entenc, la crítica, que diu les ciutats no s'han de fer a cop d'esdeveniment. No, a cop d'esdeveniment no. O sigui, l'esdeveniment com un motor de desenvolupament per sabent quin és el desenvolupament que vols tenir, llavors discutim del desenvolupament, si és el que tu vols o no, però s'ha de tenir una estratègia. I Barcelona la tenia i per això va ser útil tenir aquest impuls. Barcelona ha rebut un dels premis arquitectònics més importants del món. El premi, la medalla d'or del Reial Institut d'Arquitectes Britànics, ha volgut distingir la transformació que ha tingut la ciutat els últims 20 anys. En representació de Barcelona, els 3 alcaldes que ha tingut la ciutat des de la consecució de la democràcia, Narcís Serra, Pasqual Maragall i Joan Clos, a més dels responsables d'urbanisme, Oriol Boïgues i Josep Acevillo, van rebre ahir al vespre a Londres la medalla d'or del Reial Institut d'Arquitectes Britànics. L'actual alcalde... Aquesta idea del reconeixement de la pressa internacional s'ha fet servir sense parar a tots nivells, no? Que tothom vol venir a viure aquí, que venen els turistes, que tothom vol venir a fer pel·lícules a Barcelona. En aquest sentit també és una ciutat de postal, una ciutat de pel·lícula, una ciutat que volem que tothom desitgi i inverteixi i vingui i es gasti els diners. L'èxit de setembre del 92, ja assumit com a tal per l'Ajuntament, té 2 punts una mica més, que neguitegen una mica més, que són, d'una banda, s'ha de pagar el que ens hem gastat. D'acord, hi havia una inversió extraordinària, però també hi havia factures que s'havien de pagar. I d'altra banda, deixa un neguit en les autoritats municipals que resumeix amb la següent idea. I ara què? Barcelona ha proposat a la UNESCO organitzar un Fòrum Universal de les Cultures l'any 2004. L'anunci el va fer ahir l'alcalde de la ciutat, Pasqual Maragall, al Col·legi de Periodistes. L'objectiu d'aquest fòrum de nova creació és que diferents països, regions i ciutats exposin els seus projectes culturals, artístics i tecnològics sota el lema de la pau. És un gran projecte, és un projecte difícil, però és un projecte en alçada de les possibilitats de Barcelona avui. Con aquello de que la ciudad crece a golpe de eventos, se inventó el Fórum. Nosotros fuimos muy críticos con el Fórum. Era un invento que no tenía sentido. Era un invento que no respondía a los intereses mayoritarios de los barrios. L'operació del Fòrum va ser una operació clarament lligada a l'especulació, d'acord amb el grup Heinz, gran inversor nord-americà, que a més a la seva pàgina web ell ho explicava molt clarament i deia no hem pogut invadir París amb el nostre model nord-americà de les torres, els gratacels en el parc, però podem invadir Barcelona. Ho deia textualment. El model nord-americà el podrem situar a Barcelona. Heinz fa Diagonal Mar i Heinz exigeix, no solament fa el centre comercial, sinó que exigeix vida, activitat en aquesta zona de la ciutat. I per això el fòrum es fa allí, no? En tot el territori del fòrum no hi ha ni un sol projecte privat. Ara m'agradaria tenir un mapa aquí i dir, mira, això és l'extensió del carrer Prim, això és el carrer Taulat, això és la Diagonal, això és una depuradora que està sota, això és el Convention Center, això és hipotèticament el futur zoo, això és un campus universitari, això és el que és el fòrum, que ho sàpiga. Una altra cosa és la gent que, quan parla del fòrum, es refereix a un projecte privat, efectivament privat, però això no és el fòrum, que són els edificis de vivendes i el parc que hi ha abans d'arribar al fòrum. Jo crec que no es va explicar bé ni els continguts del fòrum ni les operacions de transformació de la ciutat que es van fer allà. Per exemple, anem-ho a veure qualsevol dia, ara mateix que estem parlant, anem-ho a veure un dissabte i un diumenge, una operació associada al fòrum, necessària, no necessària pel fòrum, era la reconversió des de Santa Coloma fins al mar de tot el riu Besòs. S'ha convertit en un parc fluvial d'una immensa qualitat de vida. On està l'especulació urbanística d'aquí? No es va fer bé aquest debat
I es va exagerar des de les posicions en contra, per principi, sobre el que significava el fòrum. Els anys de la bombolla immobiliària desperten el malestar dels ciutadans. Al final, esclar, tot entra a la lògica empresarial, no? La lògica del branding, i les ciutats juguen també en aquesta mena de competició de lliga, no? I la invenció del Milton Glaser, de la imatge del grafisme, no? De la icona I Love New York, NI, entra en això, no? Les ciutats intenten crear una marca. Els moviments socials que no donen suport al fòrum no són quatre eixelebrats sense arguments. Així ho volien manifestar els participants en el debat que es feia al pati de lletres de la Universitat de Barcelona. En aquesta línia denuncien l'anomenada marca Barcelona, la tendència a fer de la metròpoli la millor botiga del món. Quan entra la marca, diguem-ne, la seva lògica és una lògica molt més de publicitat, de situar-se en els rànquings mundials, etc. I els que representen ara Barcelona són els directors de les grans empreses, tant empreses d'energia com empreses comercials, etc. I passen a ser altres tipus de personatges els que defensen una marca que al final ja no representa tant a la ciutadania, en aquest cas podríem dir, ja no representa a l'empresa i als treballadors, sinó que representa només uns interessos d'uns inversors, no? En el món de la borsa que volen fer pujar aquest valor. El més emblemàtic, precisament, és el projecte aquest del Jean Nouvel, que és una paradoxa, no? Perquè és aquest edifici a la plaça de les Glòries, la Torre Akbar, ni la ciutadania ni la seva administració va escollir fer-hi una torre. Va ser purament un promotor privat, una empresa privada, amb un arquitecte com Jean Nouvel, que va fer el projecte. I qualsevol que fa una silueta de Barcelona hi posa la seva família, hi posa la Torre Akbar, no? Barcelona creix verticalment a partir de l'any 2000. El perfil de la ciutat canvia radicalment i serà motiu de crítica. Jo vaig estar de representant de l'Ajuntament en el concurs que es va fer per la torre de gas. Van tenir que lliurar una batalla con Repsol, que no volia que es fes l'edifici, perquè ja anava bé tenir-ho tot centralitat a Madrid, que no se lo pot ni imaginar. I nosaltres vam dir, sí, un edifici alt, que proclame que la empresa del gas ha estat sempre a Barcelona. I el mateix amb l'aigua. I si jo torno a ser arquitecte municipal i perquè no surti una empresa d'aquí i se'n vagi a Madrid, ells de fer un gratacels, li aconsello a l'alcalde que ho faci. Això són les coses. Així van les coses. Almenys en el món que jo coneixo. Quan al conjunt del món funciona aquesta febre, puja aquesta febre de l'arquitectura icònica, que sembla que si un museu no te'l fa un arquitecte de fama mundial ja no és res, i competir amb altres ciutats que estan jugant amb la mateixa lliga, llavors aquí comencem a col·leccionar-los. I llavors, d'alguna manera, fem el pagès, com el fan amb altres ciutats. Només així s'explica, des del meu punt de vista, que Herzog i de Meuron, que eren uns dels faltis, aquests ens faltaven, acabin construint un edifici de planta triangular quan havien guanyat el concurs amb un edifici cúbic. D'acord? Només així, des del meu punt de vista, es pot explicar que tinguéssim aquesta fal·lera realment per tenir-los a tots. Crec que des del 2004 s'ha diluït totalment aquesta idea que les transformacions urbanístiques serveixen per explicar el que passa a la ciutat i ara s'ha entrat en un discurs, diguéssim, molt diferent, que ja no es recolza més amb la transformació urbana, sinó que es recolza amb idees una mica més abstractes, menys tangibles, com la idea de la ciutat del coneixement, la creativitat, les noves tecnologies. A primera hora de la tarda, l'organització s'afanyava a desmuntar el saló mentre alguns estants celebraven els resultats de 4 dies de Mobile World Congress. Una prova que la tecnologia mòbil no ha desplaçat la importància del tracte personal. Els assistents al Congrés ja pensen en la propera edició, una edició que tindrà com a novetat l'arribada de la línia 9 del metro que unirà l'aeroport amb la fira i reduirà notablement les cues per agafar taxi.
Des del meu punt de vista, respon exactament al mateix objectiu de sempre, que és com fer aquesta ciutat en el context global sigui capaç d'atreure inversions, d'atreure fluxos econòmics de la manera que siguin, ¿no? Las iniciativas están basadas todas en ganar dinero, en comercializar. Todo lo que da dinero creen que va a dinamizar la ciudad porque haya riqueza, porque haya actividad económica. Una actividad económica casi dirigida fundamentalmente al turismo nos lleva a la ruïna. Els ingressos procedents del turisme continuen creixent, però això ha anat en paral·lel a l'augment del malestar als barris que s'han convertit en enclavaments turístics. Hem d'aconseguir una diversitat, d'alguna manera, de fonts d'inversió de treball que no sigui només el terciari, el turisme, sinó que tingui a veure amb tota aquesta capacitat creativa, experimental, productiva, artesanal, que la ciutat tenia i que hauria, en certa manera, de recuperar i que no és, d'alguna manera, incompatible amb la ciutat que és Barcelona, sinó que això realment la faria més complexa i més rica. Bueno, això ens matarem a tots els barcelonins i els tirarem a mar, perquè és que ens hem de convèncer que sense turisme no podem viure, perquè no ens hem espavilat prou a fer indústries d'un altre tipus de rendiment. Els models actuals de ciutats, i prenem casos europeus com a referència, la seva situació actual, podríem prendre el cas de París i el cas de Londres, no? Ens trobaríem en el cas de París, que és una ciutat que ja té una pròpia tradició llarga d'urbanisme, de creació de qualitat de vida, d'igualar la ciutat, intenta resistir a aquestes forces de la globalització, i en canvi un model com el de Londres, que és una ciutat que s'ha posat a disposició dels grans capitals, de les grans inversions, i ha creat enclaus molt estratègics, la qual cosa genera que molts dels habitants amb menys recursos de la ciutat van sent expulsats. Barcelona en aquest moment tendeix més a Londres que a París, però bueno, Barcelona pot decidir, no? Jo crec que Barcelona no ha d'aspirar a canviar de model. El que passa és que no sé si potser no hauria d'aspirar a canviar de model polític. Potser el dia que aquest dia Barcelona s'entrarà que ha de començar a exercir papers de capital, que és el que li correspon. Manca aquest projecte de futur que sigui capaç de cohesionar tota la ciutat. I sobretot és una qüestió conjuntural. La conjuntura actual és més dura, és menys esperançada que les altres. Ara, cada vegada que a mi em pretenen convertir aquesta realitat en un horitzó negre, jo penso, home, podem estar bastant pitjor, no costa gaire imaginar-ho. La ciutat es troba, doncs, en un dels moments més crucials de la història dels últims 30 anys. La capitalitat de Barcelona, la diversificació del model econòmic o la relació amb l'àrea metropolitana són reptes que en els pròxims anys podrien transformar la ciutat que coneixem.